Bon vespre. Els infants ja fa dies que pensen en el Nadal i avui han pogut viure'l en primera persona gràcies a en Joan i en Carles, els dos protagonistes de l'obra Pastorets cap a Betlem. És l'obra teatral que han pogut veure en el marc de l'Escola Fa Nadal, una activitat que es repeteix cada any amb els alumnes de les escoles gavanenques. L'Escola Fa Nadal és un programa que organitza l'Ajuntament de Gavà des de fa 15 anys i que va adreçat a nens i nenes de cicle infantil i del primer cicle de primària. El programa té com a objectiu descobrir als més menuts, a través d'una obra de teatre, les tradicions del Nadal al nostre país. En total han participat en l'edició d'enguany més de 1.200 alumnes de la ciutat. És un programa que esperen tots els infants de la nostra ciutat amb molta gana, perquè d'alguna manera és el preàmbul de les seves festes de Nadal i de l'arribada, no?, dels Reis. I bueno, jo crec que és una tradició molt consolidada i que estem tots molt força contents. Sembla que estàs molt bé sortir de l'escola i fer coses diferents. I bueno, com s'apropen les festes, els nens estan més motivats per fer coses, doncs crec que és una bona idea sortir a fer teatre, fer coses noves, vale? Tant a l'escola com fora, com ara el teatre que estàvem veient, que els encanta i participant, i bueno, és una molt bona idea. L'obra d'enguany ha estat Pastorets cap a Betlem, un espectacle que la Roda Produccions va estrenar l'any 2005 al Teatre Tantarantana i que des d'aleshores ha estat de gira per tota Catalunya. Tot i que ja havia estat representada a la nostra ciutat, enguany ha tornat amb novetats importants. Aquest any hem introduït un element nou, que és aquest, o aquesta, l'element, i hem canviat també tota la posada en escena per donar-hi un petit canvi rentat de cara, perquè com que feia 5 anys que estàvem fent representacions per tot Catalunya, doncs bé, per canviar una mica per nosaltres mateixos i pel públic, aquest any hem canviat l'escenografia i l'actriu. L'obra és molt participativa i en ella els nens i nenes col·laboren en el desenvolupament de la trama, una trama que portarà els protagonistes cap a Betlem. És un noi i una noia de la Catalunya central, podria ser qui fos, que bueno, s'han aixecat un matí i han vist que tenien una carta sobre el llit. Ella, la Carla, la noia, que ficava que tenia que penjar un cartell perquè la gent pogués arribar a Betlem sense perdre's. I a partir d'aquí té que complir la missió i comença tota l'aventura. Amb aquesta renovació de l'espectacle, la companyia tornarà al Tantarantana de Barcelona l'any vinent, on hi actuarà durant els Nadals. Posteriorment, la Roda Produccions tornarà a iniciar una nova gira per tota Catalunya.